Mustafà Ben Alfassi és el president de la comunitat musulmana de Terrassa des del 2012. Aquest febrer ha renovat el càrrec pels propers 5 anys a través d'un procés electoral. Li preguntarem com viuen els musulmans d'aquí els conflictes en països de la seva religió i els atemptats dels darrers mesos a Europa, així com també del paper de la dona musulmana, de la integració a Catalunya i de l'entitat que presideix, entre d'altres temes. Avui, al quarto de reixa, Mustafà Ben Alfassi. Mustafà Ben Alfassi, què tal? Com estem? Molt bé, moltes gràcies per la invitació. Escolti'm, a Terrassa hi ha avui en dia 12.275 marroquins, són dades del 2015, i 1.270 senegalesos aproximadament, que representen la meitat de la població immigrant de Terrassa. Quin paper juga l'entitat aquesta que presideix, la comunitat musulmana de Terrassa, a la comunitat musulmana, vaja? Sí. La comunidad musulmana de Terrassa lleva 25 años aquí en Terrassa. Estamos desde manera oficial que la comunidad musulmana desde el 91 aquí en Terrassa. La comunidad musulmana juega un gran papel y sobre todo en el ámbito de la integración y la convivencia y la participación positiva dentro de la ciudad de Terrassa. En todos los sentidos que la comunidad musulmana dentro de este tejido de crisis ha llevado un papel muy positivo, sobre todo en el tema de los jóvenes, tema de la dona, que para mí como presidente y como representante de la comunidad musulmana aquí en Terrassa es los retos del futuro, que son los jóvenes y la dona, como ha dicho usted al principio, porque para mí una institución sin trabajo de la dona, sin implicación de la mujer, como fuera un ser humano que tiene un derrame cerebral. Després parlarem de la dona i els joves. Quan parlem de musulmans o de la comunitat musulmana, aquí a Occident tendim a posar tothom una mica al mateix sac, com si tots fossin iguals. De la comunitat musulmana terrassenca hi ha molta tipologia de musulmans? La verdad que los conflictos que están pasando cada día a nuestro, sobre todo a Europa, sobre todo los ataques criminales, terroristas, nos hace sufrir y nos hace, la verdad, como es de en catalán, siempre cuando pasa algo a Kistip, puso la mano al cap, porque habría de sortir también justificando, porque nosotras, para nosotras, desde el contexto musulmán y desde la cultura musulmana, una persona, cuando comienza a matar, ya surge del Islam, porque no es musulmán, porque estas personas que fan estos crímenes terroristas, para nosotras como musulmán, son personas violentas, radicales, fanáticos, y no tiene otro nombre, porque no tiene cap sentido matar a una persona. Aquesta gent té un concepte totalment diferent de la vida, del món, de tot això. Ells no és musulmà per a nosaltres. Però dintre d'aquestes 13-14.000 persones marroquines que viuen a Terrassa i les senegalesos, que són de cultura musulmana, pot haver-hi algunes simpaties cap a l'estat islàmic o cap al Qaeda en el seu moment? Pot haver-hi algun... o en general la gent és molt contrària a tot aquest món? La veritat, la majoria, digo, quasi el 99%, digo, que són contra d'aquestes actituds, aquestes actuacions radicals i violentes. Però nosaltres, com musulmans aquí en Terrassa, si sabem que existeix una persona d'aquesta tipologia,
nosaltres la posem a mans de la justícia i a mans dels professionals de l'àmbit d'aquest. Perquè nosaltres, com musulmans aquí en Terrassa, la seguretat d'aquest país, d'aquest territori, de qualsevol persona de Terrassa o d'Espanya o de Catalunya o d'Europa, forma part de la nostra seguretat també. I no se pot tolerar qualsevol actitud o qualsevol pacte contra la seguretat d'aquest país. Parlàveu abans dels atacs dels atacs recents. Sí. Quan passa un atac d'aquests, ara podria ser el de Brussel·les, el de París, els de fa 10 anys a Madrid, els de Nova York. Sí. Això noteu, detecteu que la gent us mira malament, desconfiança, o aquí a Terrassa ja esteu tan... formeu part del dia a dia que ja no noteu cap tipus de símptoma? Jo crec que la ciutadania i els ciutadans de Terrassa espanyols cada vegada són més conscients d'aquesta realitat, d'aquestes persones violentes, radicals i fanàtics. Cada vegada són més conscients que no tots els musulmans fan aquest crim, són representants de l'islam. Em sap molt greu que la gent posa tots els musulmans al mateix sac de radicals. El radicalisme o el fanatisme o la violència que fan aquestes actuacions tan violentes, nosaltres com musulmans les condemnem de manera firme i incondicionada. Sia en Madrid, sia en Brussel·les, sia en Estats Units, sia qualsevol punt d'aquesta terra. La violència, tolerància zero per a nosaltres com musulmans aquí de Terrassa. I al nivell de Catalunya, per exemple, nosaltres formem part d'un consell interreligiós de Terrassa. La comunitat musulmana és part fundadora d'aquest consell i sempre quan passa algun acte terrorista som els primers que condemnem aquest acte, perquè el que nosaltres com musulmans no hauríem de tirar els tovalloles, perquè per a nosaltres és com fem un regal a aquesta gent. I nosaltres seguim treballant i treballant amb les institucions competents en aquest àmbit. I nosaltres la seguretat d'aquest país sempre subratllo que ens interessa molt també. Heu parlat dels objectius vostres per aquests propers 5 anys de mandat al capdavant de la comunitat musulmana de Terrassa. Heu parlat de dones i de joves. Anem a pams. Comencem parlant de la dona. Què es pot fer des de la comunitat musulmana com a entitat per això que dèieu, no? Per reconèixer el paper de la dona, que sí que és cert que la comunitat musulmana, l'islam, queda una mica, o almenys aparentment sembla que quedi molt relegat. Sí, crec que és una pregunta molt important, Quico, que és el tema de la dona, i t'agraeixo molt que has agafat aquest temari de la dona. El paper de la dona és molt important en qualsevol institució. I crec que la comunitat musulmana de Terrassa, crec, jo personalment, és la primera comunitat que aquest any ha posat dues dones en la junta directiva. Mm. La junta directiva és un pas endavant. Crec que la valoració que ha fet la comunitat musulmana de Terrassa i les persones propostes a la junta directiva han valorat molt positiu que el paper de la dona. Per això hem implicat de moment dues dones que estan amb nosaltres. Una d'elles és llicenciada en filologia espanyola, diguem-ne. Jo crec que és de los ritos del futur és la dona. La mujer musulmana tiene que implicarse en este tejido y sobre todo el tejido religioso, que no es fácil para implicar mujeres en l'àmbit religioso. Perquè per a mi i per a la majoria dels musulmans
el 50% del trabajo dentro de la comunidad es de la mujer. Y por eso es una exigencia del futuro, es una exigencia de la competencia actual, porque estamos viviendo en un mundo, cada vagada es más actualizada, más y anim avanzan, no anim retroceden. Y a eso exige mol el papel de la dona dentro de la comunidad musulmana de Terrassa. Tot i així, seguim veient els homes musulmans per un cantó i les dones, poca interacció veiem entre homes i dones, a no ser que vagin la família. No veiem grups d'homes i dones barrejats musulmans, sempre sembla que vagin els homes per un cantó i les dones per l'altre, i a les escoles, normalment, sempre hi va la dona. Això creu que s'anirà invertint? Jo sempre, també és un tema molt important, hauria d'abordar aquest tema de l'àmbit escolar, perquè sempre, com a responsable d'aquesta comunitat, sempre incito a la gent a involucrar-se en ampas de les escoles. És molt important que la dona, sia home, hauria d'implicar-nos, involucrar-nos en el teixit escolar, perquè és molt important. Les dones a l'escola, incito que les dones, sobretot també en consells escolars de les escoles, perquè és un àmbit molt important de cara a l'ensenyança, a l'educació de la futura generació. És molt important. No és que la dona va sola a l'escola, hi ha de tot, perquè aquí hauria de passar al rol del pare com a pare i al rol de la mare com a mare. Perquè no és un pare que va al bar a prendre un cafè i deixar la dona a portar els nens a l'escola, no. Crec, personalment, i de sentit comú, que no està fent el seu rol com a pare de família i com a cap de família. I té l'obligació d'ajudar a involucrar-se en l'educació del seu fill, perquè no té cap sentit la dona porta els nens i l'està a prendre un cafè o un te en el bar. Però vosaltres, a la Junta de la Comunitat, podeu tenir la intenció d'una mica canviar tot això, però com es fa? Perquè tot aquest col·lectiu ja té les seves costums, les seves tradicions. Com es canvia la mentalitat de la gent? Parlem de futures generacions i no de les actuals. Com s'inverteix? Por muchos medios podem canviar la mentalitat. El canvi de la mentalitat és difícil, també, perquè el canvi sempre, quan toca el canvi, hauria d'invertir molt temps, molt diners i molt, diguem-ne, abordatge, sobretot en diferents àmbits, des de l'educació, des de mitjans de comunicació, i des del sermó, també, hi haurà un canvi molt important dintre la comunitat musulmana, perquè ara hi ha una comissió de joventut, una comissió de dones, una comissió de comunicació, també, pàgina web, Facebook, tot això, voluntari, combini amb l'Hospital de Terrassa, amb diferents institucions, diguem-ne, en aquest sentit. Tot això favoreix el canvi, diguem-ne, de la mentalitat, perquè no de nit al dia haurà un canvi. No. Temps, implicació de diferents, sobretot joves, dones, i quan dic joves, la part masculina com la part femenina. No diferenciar-ho en aquest sentit. Tot hauria d'implicar-lo en aquest canvi. Heu parlat també dels joves. Sí. En aquest camp, què falta fer? Falta més implicació a l'hora que estudin els cursos superiors? Quina és l'assignatura pendent dels joves? L'assignatura hi ha molts, la veritat, perquè la primera de tot, l'abordatge de l'àmbit educatiu, perquè hi ha molts nens, hi ha molts joves que deixen l'escola. Això influeix molt de cara al futur d'aquesta joventut, perquè ara mateix
la majoria dels joves són nascuts d'aquí, són d'aquest país. Hi hauria d'involucrar-nos comunitats musulmanes, comunitat musulmana, no solament de Terrassa, perquè estem parlant del futur d'aquest país. Institucions, diferents institucions, l'educació, l'àmbit social, l'àmbit de seguretat ciutadana, tots hauríem d'implicar-nos en aquest àmbit dels joves per fer una millora d'aquests joves. No té cap sentit que des de la seguretat solucionem el tema dels joves que van a Oia Daesh, otro dia no sé què, otro a Taliban, otro... Això no va solucionar el tema. Hauria de treballar en xarxa amb, per exemple, amb l'oficina municipal de Terrassa, amb seguretat ciutadana, amb l'àmbit social, amb treball social, amb les escoles, amb institucions, amb servei de mediació. Tot això hauria de treballar junts, amb xarxa, no cadascú baix la seva arbre. No, no té cap sentit. Hauria d'adjuntar tots els esforços en aquest sentit. Parlant d'educació, aquests dies la comunitat islàmica d'Espanya ha demanat que es modifiquin o que s'intentin modificar les dates d'exàmens de juny perquè em sembla que aquest any, el 2016, el 17, el que ve i el 18, coincidirà amb el Ramadà, més des de juny. Sí. Creieu que és bo que arribar a aquest punt, un sistema tan implantat a l'Estat, que és que els exàmens sempre són al juny, es pot modificar això? Creieu que realment es pot modificar una tradició tan ja consolidada per una part de la població que té una religió que fa aquest mes del Ramadà? Jo crec, Quico, que és el tema aquest, és des de 92 el conveni entre la Comissió Islàmica, com a representant dels musulmans a nivell estatal, i l'Estat espanyol. Jo crec que ens falta voluntat política. Tot això està enrere d'una voluntat política. Jo crec que tenim, que hauria de tenir la voluntat i el coratge, diguem-ne, si es pot ser, el coratge d'abordar aquest tema. No, crec que aquesta gent, el segle XXI, l'islam ja no és relacionat o lligat a l'immigrant. L'islam és interior, és del país. Aquesta gent, la majoria de joves, són nascuts aquí, són nacionalitzats, i hauria de treballar el futur i hauria de tenir la voluntat de treballar amb gent amb aquesta realitat seva i abordar el tema en el bon sentit i la bona direcció. Veieu bé doncs, que s'intenti combinar i solucionar perquè no es facin exactament els junts, no? Doncs? Sí, jo crec que sí. I ho veieu fàcil? És només voluntat política? Jo crec que voluntat política és el més important. El més important i tenir en compte la realitat d'aquesta gent. Jo crec que no va, aquest canvi va a provocar una transgressió d'una norma social. No, és una realitat d'aquest jove, d'aquests musulmans, i no és el primer país que va a fer això. Hi ha un altre lloc, per exemple, i no hi ha cap problema en aquest sentit. Quan parlem d'immigració, la primera paraula que ens ve al cap és la integració. Sí. En el cas de la població musulmana, creieu que està ben integrada a Catalunya? Molts és evident, com és el seu cas, que parleu català perfectament. Sí, intento. Sembla ben fet. En general, creieu que la població immigrada està prou integrada? S'ha de fer més? Sí. Jo crec que, com diuen els físics o els antropòlegs també, diuen que els moviments socials no són estàtics. Els moviments socials no són estàtics, són dinàmics. Hauria de treballar més i no tirar els tovalloles, com ho he dit abans. Seguim treballant i seguirem treballant en aquest sentit. Crec que la comunitat, com a exemple aquí en Terrassa, jo crec que anem bé,
anem bé en Terrassa. La comunitat musulmana està fent molts treballs en aquest sentit de la integració, de la participació positiva en aquesta ciutat. I dono exemples. La comunitat musulmana té el seu sede obert a les escoles, als instituts, a grups universitaris, la visita, per exemple, de dilluns a dijous, està oberta a rebre gent, escoles, instituts i grups universitaris, i no hi ha cap problema, perquè creiem que és la manera molt adequada per a ens conèixer. És visitar-nos a nostra sede, perquè no té sentit que hemos tenido, és la veritat, me da molta il·lusió, que l'any 2015 hemos tenido 4 visitas de alumnos a las escuelas. Eso es un buen señal. La comunidad musulmana hace, por el año pasado, hemos participado en la fiesta mayor de Terrassa y la verdad ha llegado a 500 personas que han anat y estaba en Plaza Cataluña. Es una manera también obrir-ne a la ciutat. És fer participar dintre la festa major de la ciutat de Terrassa. Però en aquest cas va ser una participació com a comunitat musulmana, no? Com a comunitat musulmana. Però jo vaig una mica més allà. Hi haurà algun dia que l'immigrant musulmà o la gent d'origen musulmà de països marroquins s'integrarà a la festa major, no com a comunitat, sinó participant en altres actes que es facin d'altres cultures, de cultura catalana? Sí, per exemple, la setmana passada, el fin de setmana passada, havia associacions marroquies que han participat en Can Inglada, en la Fira d'Oliva, i hi havia altres entitats, no solament la comunitat musulmana, sia, per exemple, en Can Inglada, sia en La Maurina, sia en Bonaire, sia en Can Aurel. La veritat, hi ha molt bona... En Campalé també hi ha moltes entitats, la veritat, que estan treballant en aquest tema de la participació i de la integració. També no hi ha que destacar que tenim les nostres dificultats en aquest sentit. Per això sempre hem pedit que si algú que no vol assessorar, per exemple, li donem les gràcies. Perquè és el que és això, perquè cada dia aprendemos una cosa nueva, porque no olvidemos que también hemos venido de una realidad cultural, social, política, económica, diferente, totalmente diferente del país de acogida. Y yo, como representante de una comunidad musulmana, yo soy español, pero de origen marroquí. Ahora la mezquita no representa solamente los musulmanes d'origen d'algun país, no, al contrari. Hi ha majoria, també, ara, cada dia, més musulmans, amb la nacionalitat espanyola que marroquíes, o senegaleses, o d'altre origen. Estan fent bastant la comunitat, sobretot parlo per la meva comunitat, que estan fent bastant en aquesta direcció. Ara, tenim previst un programa dirigido a los jóvenes, porque ayer han participado en una jornada esportiva. Eso es un acto, es un gesto, digamos, es el camino que tenemos que seguir, es abrirnos, participar a cualquier acta de la ciudad, y eso es lo que tiene que seguir la comunidad. Ens queda molt poc temps i no li he preguntat per vostè, perquè vostè va arribar a l'Estat fa 20 anys, em sembla. 22. I aquí a Terrassa en porta 14. Sí. Una mica, com va arribar, com va venir per aquí? Jo he venit com a estudiant, he venit com a visat d'estudiant, amb la idea de tornar al país, però al final ja hem instal·lat aquí a Terrassa i Barcelona. He venit com a estudiant, he continuat els meus estudis a la Universitat de Barcelona, y después
he sacado una formación, una licenciatura, digamos, en Ramuñol, y ahora estoy trabajando en el ámbito educativo. ¿Qué vas a estudiar? Educativo. He estudiado ciencias químicas. ¿A dónde vas a hacer? En Tetuán. He venido licenciado y después he continuado mi tesis doctoral en la Universidad de Barcelona. ¿Y Terrassa? ¿Cómo arriba Terrassa? Bueno, cuando ya me casé, digamos, he pensado de instalarme en un sitio que me gusta. Y me gustaba Terrassa. Me gustaba Terrassa y he comprado un piso aquí en Terrassa en 2002. Hice un traslado aquí, la verdad estoy muy contento, muy cómodo, así ya con mi comunidad, digamos, de vecinos, como mi comunidad de musulmanes que, y como la comunidad, digamos, de las instituciones. Molt bé, pues Mustafa Ben Alfassi, hem d'acabar. Moltes gràcies. Hem quedat temps, em quisiera parlar de la crisi dels refugiats a Síria, de les primaveres àrabes dels països musulmans, però és que no tenim temps. Bueno, el tornarem a cridar. Vale, con mucho gusto, amb molt de gust. I moltes gràcies, Quico, per la bona iniciativa esta. I deixi'm que el feliciti també a vostè, primer pel seu català, que és perfecte, molt més perfecte que molta gent gràcies. Que porta molts anys aquí, molta i més per la tasca d'integració que estan difonent vostès entre la seva comunitat. Moltes gràcies, Quico, i ens veiem qualsevol dia. Estem disposats a col·laborar en aquest sentit. La veritat que cada vegada aprenen més i més. I la veritat és l'únic camí és aprendre dels altres. Molt bé, doncs Mustafa Ben Alfassi, gràcies. I a vosaltres ens retrobem la setmana vinent aquí al programa Quarto de Reixa de Canal Terrassa. Adéu-siau, bona setmana. Quan penso en tu.